A les 6:30 del dematí ha obert aquesta tenda de Cala Bona per vendre gamba fresca pel primer dia de pesca d'arròs. Tot i així, no han sortit totes les barques que s'esperava. Una nit de llamps i trons i la previsió de mal temps ha fet que alguns s'hagin decidit quedar-se a casa. On el temps ha acompanyat una mica més ha estat a la costa nord. Passat el migdia, els pescadors han tornat a la cala de Banyalbufar amb un grapat d'arròs dins les barques. Pels aficionats, passar l'aixecament de la vada del mes d'agost a l'1 de setembre ha suposat una gran millora. Diuen que gairebé tot el que es pesca són exemplars adults i s'evita així la sobreexplotació. Crec que el que més nota, diuen que són més grans, és que hi ha gent que ho ha comprovat, però el que més he notat és que quan començava el dia 15 d'agost, que totes les femelles tenien ous. I ara no, ara ja han desovat. Això crec que és bastant important. Jo som de l'opinió que el 1 de setembre és molt millor que no el dia 15 d'agost. I és que l'1 de setembre és una data marcada al calendari dels pescadors sobre la vada del raó. La seva pesca s'ha convertit en una tradició que es va consolidant any rere any. Avui, al cap de Set Salines, s'han sortit 270 barques, gairebé 100 més que l'any passat. En Tomeu i en Jaume són els vigilants de la Reserva Marina de Migjorn i la jornada que es presenta surt de la rutina. Han de fer el recompte de les barques d'un dels bancs de raons més populars, el de Cap de Set Salines. L'any passat tenen 180 embarcacions que van comptar des de Calamarmos fins a Cap Salines, enguany han estat 270. Hi ha molta més gent. Segueix sent un dia entre setmana, dia 1 de setembre, que no són vacances, estem a dijous. No fa un dia especialment bo per pescar, però hi ha més gent que l'any passat. La dèria pel raó s'ha convertit en un fet cultural. Quan en Sebastià va començar a pescar raons fa més de 10 anys, no hi havia més de 20 barques a la mà. El raó és un peix molt car al mercat, però tampoc surt a compte pels qui pesquen. Es disfruta, sí, però per lo que val, no. Per lo que costa, no, de cap manera. Encara pot sortir més car. La multa per pescar sense llicència o dins la Reserva Marina Integral va de 300 a 6.000 euros. Molt fàcil saber on se pot pescar, com i quant. Allà a la plana de la Direcció General de Medi Marí Rural, on hi ha tota la normativa de les reserves i de pesca recreativa. És molt senzill. De vegades és més difícil fer una infracció que no anar a pescar així correctament. Les captures dels pescadors furtius es decomissen. Molts raons acabaran enguany a la taula de Can Gasà, un donatiu luxós pels més necessitats.